Avui ha plogut, sort que no va ploure ahir, perquè ahir hi havia gent important al carrer, hi havia els manaies de la Mare de Déu del Dolors. Aquí en aquest sofà de la meva dreta tenim dos maneieros que podran explicar l'experiència. Com va anar el dia d'ahir? Bueno, clar, jo parlo des de la perspectiva dels manaies de Mieres. Com? Calla't, tio. Perspectiva. Bueno, ja ho has dit. Això. Vale. Doncs ahir va haver-hi la processó de... a Mieres. A tot arreu. Calla... Però la Mieres... Pots parar sí, d'interrompre? La Mieres és més especial, perquè a la Mieres sou molt pocs habitants i feu molt de poble, però sí. A Mieres hi ha gent que no viu al poble que ve expressament a fer la processó. Quin pique. Orgull, Vale, Adrià, què tal, Mieres? Prou bé, vam fer un petits canvis, tipus manaies per culpa de, crec que pocs dies d'entreno, van haver de retirar una cosa del seu espectacle que fan a la plaça Major i van afegir una altra cosa. Van venir uns músics i van tocar la seva cançó. Molt bé. No, la gaita no era. Quants manaies hi havia, Mieres? Crec que són uns 20-22. Home, Déu-n'hi-do. 20-22. Déu-n'hi-do. I s'ha de dir que hi ha candidatura oberta, qui vulgui s'hi pot apuntar. Potser no tocarà fer a mà i tocarà fer d'altres coses. Adrià, què busques? Però qualsevol que vulgui venir està convidat. Des d'aquí obrim la candidatura, no? Tothom que vulgui ser fer de manaia a Mieres... Jo vull ser-ho. Fora conyes. Vols ser-ho? Si vés de setmana jo conec que seria Mieres. De fet, t'ho he dit abans, que jo hauria vingut. Sí, però jo vaig proposar-ho, vaig proposar sopar i allotjament per la nit. I ningú em va voler fer cas. Va comprar l'oferta. Oriol, com va anar a Banyoles? Banyoles bé. Va anar molt bé. Pregunta important, vas sortir dijous, tu? Sí, vaig sortir. Tu ets dels que surt els 2 dies, Jo sí, però surten més dies. Perquè vaig sortir dijous i divendres. Sí, però hi ha com 2 tipus de manaies, jo crec. Hi ha els manaies que surten els 2 dies perquè són gent de veritat, després hi ha els que surten els dijous perquè no volen que els vegin, i els que només surten els divendres perquè volen que els vegin. Deixem-ho així. Sí, no? Podríem dir que sí. Deixem-ho així. Bueno. Jo no parlaré des de dintre, però deixem-ho que és així. Jordi. Jordi. Les subs que vinguin a partir d'ara, totes en Jordi. Ahir una persona molt sàvia em va explicar la història dels pandonistes. Tu la saps? Que hi ha els rics i els pobres. Sí, no ho sabia. Però ahir eren els dos rics en Mandia. No, home, però és que ara ja ha passat a ser tots rics. Ara són de tots rics, Sí. Ahir vaig sentir el comentari de que si hi havia una guerra, si Putin ens envaïa, els manaies eren el nostre exèrcit. Sortirien a defensar-nos. Estem molt cardats. Bueno, si els manaies... Era un comentari d'una persona. Si els manaies són el nostre exèrcit, com dius tu, estem ben cardats, Sí, si haig d'anar jo a primera línia de front, estem perquè... cardats. No, però, hi ha cada personatge... I els espades crec que no punxen pas. Jo fos un exèrcit pro, imagina't els russos, entren aquí a la frontera i ja aquí a Sant Climent Sescebes es troben un grup de manaies fent la dansa del pal. Sí. Jo cardo el camp, encara que tingui... A més, has de comptar que la majoria de manaies l'armadura no els hi entra. Vull dir, costa. En plan, heu de pensar que quan tu et vesteixes... No, és veritat. En plan, hi ha lluita, en plan, allà la gent roba per trobar una armadura gran, perquè la majoria són petites i la majoria no entren. I a mires les faldilles que porten, és una guerra. Van curtes, tio. Jo anava ensenyant la cuixa, imagina't. Però a tu t'agrada ensenyar. No, hombre, em m'agrada... Què busques, Oriol? Què busques? No, però molt bé, molt bé. Bona experiència, no, els manaies? Sí, va estar bé. Jo vull dir la meva opinió, que és... Jo mai havia vist la part de darrere dels manaies. Sempre he vist, en plan... Sí. Manaies. Després, la part de darrere sabia que hi havia... que portaven el... A mi feia molta por por de petit, el cono. Però, hòstia, mai havia vist tota la cerimònia sencera. Ahir també comentava que no sé quins passos s'ha de seguir per ser una vesta. És a dir, t'has d'omplir un formulari, has d'anar a algun lloc concret, en una hora concreta, a buscar el vestuari, com ho fas? T'hi puntes per la cara. T'has d'amagar, quan entres al... Vaig veure una persona que... per treure... Home, perquè no... Home, perquè no volen que se sap... Si volgués que se sapiguessin la identitat, no portarien un cucurutxo al cap. A mi de petit, jo feia de manaies, passava per un carreró d'aquests ben estrets, que estava ple conos pel costat, i a mi feia por. Amb molta por. Sí, no, a mi feia por. A més... Sí, segur que té un símil, segur que té una connotació. Bueno, bàsicament s'han inspirat amb això. Bueno, no crec que el Ku Klux Klan, que les vestes s'hagin inspirat amb... No, al revés. Amb les vestes dels manaies de Banyoles. Però he vist els típics vídeos d'americans que venen aquí... I flipen, no? Sí.